En este punt es barreja el terreny natural del barranc amb l'acció humana. És on arrenca el tram urbà, la zona més baixa vestida de formigó. Dani, esta és una de les zones que requereix d'actuacions més immediates. Correcte, estem a l'entrada de lo que és el tram urbà del barranc i per tant aquí l'aigua arriba d'una forma natural, no? I agarra molta velocitat perquè està el riu, diguem, encaixonat i per tant és una zona prioritària d'actuació. Aquí en esta zona el que farem serà una gran, diguem, bassa de laminació, és el seu nom tècnic, que el que fa és que tota aquesta primera glopà d'aigua que sol arrastrar canyes o molts sediments se derive a esta zona inundable, és una espècie de parc que farem, que quan vinga la gran avinguda, aquesta primera trompada d'aigua que ve molt bruta i plena de vegetació es deriva a esta bassa fins que es plene. Una vegada aquesta bassa es plene, tornarà a entrar al llit del riu en el seu camí cap a la mar. Recentment hem patit ací a Gandia un episodi de fortes pluges i hem vist aquesta força de l'aigua passar pel barranc. Sí, així és. Ara a finals d'octubre va ploure moltíssim, però eren uns 250 litres, crec que van ser exactament els que van ploure a la capçalera del barranc. Això, evidentment, tota aquesta aigua va baixar cap a baix i hem pogut veure que aquest nivell de pluges no afecta greument al barranc, al seu desaigüe, diríem. Però tenim que estar preparats per a pluges de més intensitat o de més duració. Les que s'han produït en altres episodis com 1987 o la mateixa Dana de l'any passat a València està al voltant de 600 i 700 litres en un dia. Per tant, hem d'estar preparats per a avingudes d'aquest estil. Aquest és l'objectiu del nostre pla director, estar previnguts i anar fent treballs per a previndre escenaris com aquest. I com es pot aconseguir aquest objectiu? Fins a quin punt es pot combatre la intensitat de l'aigua? Tenim dissenyades tota una sèrie d'accions, les més importants diríem, perquè l'objectiu principal, com esmentàvem abans, era reduir el risc d'inundació, però també tenim altres tipologies d'accions que van més encarades a que el barranc estiga en bon estat de conservació, millorar la seva biodiversitat, que n'hi ha ús públic, n'hi ha moltes tipologies d'accions. Com deia, les centrals són les de reduir el risc. En aquest sentit, el que treballem és en aquestes bases de laminació que t'he dit, que estan col·locades estratègicament en punts on confluïxen en altres barrancs, perquè té molts afluents este barranc, i per tant el que volem és allà on hi ha una arribada gran de grans volums d'aigua, que n'hi ha en aquestes bases que frenen una miqueta la potència, el cabal punta, aquest cabal que arriba de sobte, que laminen i van soltant-lo poquet a poquet. En aquest sentit tenim tres grans accions. Una és aquesta que comentàvem, que està a l'entrada del poble, al començament del tram urbà, però en tenim dos més. Una és a la zona de la Penya Roja, que allí també conflueixen diversos barrancs que venen uno de l'ermita de Marxuquera i l'altre del Mont d'Úber. Allà és una gran zona inundable també, que és la més gran que realitzarem en el pla director. I per últim tenim una així darrere de les nostres esquenes que replega tots els barrancs que baixen de la Falconera. Seria el Parc de l'Oest, nosaltres li diguem, perquè és a l'altra part del passeig. Tenim el Parc de l'Est allà a la Fira, a l'altra part del passeig el Parc de l'Oest, que seria una gran zona de laminació també. Però després hi ha tota una sèrie d'accions de millora. Per exemple, en el tram urbà volem que algun dia hi hagi un canal on pugui córrer una miqueta d'aigua per el centre del barranc, que el que són els murs de formigó estiguen tapissats de verd, que n'hi hagi jardineres, que aquest impacte paisatgístic que ara genera l'encaixonament siga menor, que puguis veure unes plantetes o tot tapat de verd. I sobretot un bon manteniment del barranc, l'eliminació contínua de les canyes, de les plantes exòtiques invasores, que n'hi hagi caminets i sendes a la vora de lo que és el barranc per a poder comunicar-nos cap a la zona forestal i també cap al grau, tot aquest manteniment d'aquesta infraestructura de servei públic. El pla director és un document que s'haurà d'executar en els pròxims 10 anys, però el que està clar és que nosaltres ja hem començat, ja tenim una part començada, que és este projecte finançat amb fons europeus de 3 milions d'euros i que estem en marxa, que ja n'hi ha moltes actuacions que es poden veure.